pues sí, la verdad, ni les millors somis podíem haver pensat això. La veritat és que l'equip ha treballat molt bé i bueno, és una satisfacció pues, que el rendiment és que ha sigut el que esperàvem tots en aquest moment. A més, feia molta falta per la dinàmica en què s'havia entrat, moltes derrotes, empats, davant d'equips que teòricament eren inferiors i pues, feia falta, la veritat. És de veres que venim així, al principi del partit ens podia haver fet mal i després, sense embargo, ja ens hem superat, han fet el primer, han tingut un penal fallat, han tingut dos palos, o sigui que en realitat l'efectivitat ha sigut molt bona. Pues Merino. Merino y la falta de concentración nuestra, las bajas que hemos tenido y que llevamos dos semanas desconcentrados. Perdemos a la semana que viene a Ponce, a ver si entra Tony, a ver si entra Rubio y el parón navideño nos siente un poquito mejor. Perdona tres ocasiones y a la primera que nos han hecho, al primer disparo que han hecho en portería ha estado... ¡Cape, cape!